Un any ha passat des d'aquesta imatge. El primer tren Euromed s'aturava a l'estació de l'Aldea. Una reivindicació històrica que arribava per contrarrestar el dèficit del servei al sud de Catalunya fins a l'entrada en funcionament de la doble via entre Vandellòs i Vilaseca. 12 mesos després, 36.000 clients han anat amb alta velocitat a preu de regional des de les Terres de l'Ebre, 34.000 connexions amb Barcelona i 2.000 a Tarragona, en un trajecte que es va habilitar uns mesos més tard. La plataforma Trens Dignes creu que podrien ser més si s'hagués acompanyat la mesura d'una major promoció. Una de les coses que es fa quan hi ha un nou trajecte de transport públic és promocionar en el sentit de fer propaganda, explicar com funciona i demés. Aquí no s'ha fet. De fet, al cap d'un mes d'això van canviar fins el nom de l'estació. Allò confonia una miqueta, no? S'ha fet una gran inversió en les llançaderes, però no estan anunciades les llançaderes com a tals. Estan barrejades dintre a lo que són els diferents autobusos que passen per allí. Expectants als canvis en horaris i trajectes un cop acabades les obres del corredor del Mediterrani, Trens Dignes reclama que la connexió amb alta velocitat sigui definitiva i s'ampliï cap al sud, al País Valencià. Unes reivindicacions, però, en un compàs d'espera per l'actual situació política. La situació no és l'adequada ni la que desitgem. Ens agradaria poder, entre cometes, barallar-nos al nostre govern. Esperem que això se pugui realitzar pronte. I llavors reemprendrem també les converses i els demés. I també seguirem insistint en una cosa, que clar, hi ha moltes deficiències de transport, de coordinació, que són pendents de la famosa taula de mobilitat, que segueix sense ser una ATM. Trens Dignes reivindica que és aquest òrgan el que precisament hauria de resoldre la unificació de tarifes i una major coordinació entre els mitjans de transport públic.